L'entrevista de la ciutat. Deu del matí, 27 minuts, i entrem en temps de conversa aquí a la ciutat. Avui divendres acabem la setmana conversant amb el regidor portaveu de Calella en Comú Podem, Sebastián Tejada, de temes d'actualitat local, també a fil de l'aprovació del pressupost municipal el passat mes de desembre, al qual el partit hi va votar abstenció. Sebastián Tejada, senyor Tejada, què tal? Bon dia. Què tal, Sònia? Bon dia. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Nosaltres també que estigui aquí, com ha començat aquest 2024, i com a la resta dels seus col·legues, li pregunto què demana Sebastián Tejada, si m'ho vol respondre també, a nivell personal, i què demana per la ciutat. Bueno, a nivell personal no demano especialment res. Ja, de fet, ho tinc una mica programat. Penso deixar de treballar d'aquí uns mesos i disposar de moltes més hores per fer les coses que m'agraden, que m'interessen, com més política, i altres coses que també m'agraden: caminar, gaudir de la ciutat, gaudir dels amics, gaudir de la família. En l'àmbit polític, res, l'oportunitat de seguir treballant. De fet, nosaltres hem començat aquest mandat en el que en principi teníem unes expectatives pitjors que en el mandat passat, però de seguida vam acordar amb l'alcalde Buch treballar en coses que ens interessen molt, com el pacte contra la segregació escolar, per aconseguir una comunitat energètica local, o per redefinir els objectius del contracte d'escombraries i de neteja urbana. Ara, recentment, hem arribat a uns acords pressupostaris que ens deixen molt satisfets i hem col·locat en l'agenda local temes que per nosaltres són molt importants. Per exemple, la licitació de les 6 guinguetes desmuntables en les platges de Calella, la moratòria de pisos d'habitatge, de pisos turístics a la ciutat, que creiem que s'ha de limitar, i rellançar el pla d'usos de la fàbrica Llobet, que està adormit des de fa dècades i que necessita una activació urgent. Mm-hmm. Justament ahir va venir el regidor Albert Comas de la CUP aquí al plató de la ciutat, també en el sentit de la fàbrica Llobet Guri. Ell va demanar públicament la municipalització justament de dos escoles, en aquest cas aules, que hi ha aquí a la fàbrica, un edifici públic, que són aules privades, que són la de dansa i la de música. Bueno, això és una idea que és bastant congruent amb el que nosaltres pensem. Nosaltres creiem que aquests ensenyaments artístics no només són bons per la millora de les persones, són bons per la millora de la ciutat. Mm-hmm. El creixement de la ciutat passa per la creativitat artística, la creativitat cultural, la creativitat tecnològica. I sí, nosaltres som partidaris de reforçar-ho. Però, clar, tenim una tradició, aquestes activitats estan prestant per entitats des de fa molts anys, i tot comportarà un procés de definició, d'acord entre totes les forces polítiques i d'acord amb les persones, amb les entitats que ho desenvolupen. Però la municipalització és una idea que és suggerent per nosaltres. Sí. En un moment ha dit moltes coses en la seva primera intervenció. Li vull preguntar també per aquesta licitació de les guinguetes de la platja, aquestes guinguetes que es podrien haver posat i que no s'han posat durant aquests anys. Hi ha una demanda també, perquè és veritat que tenim unes guinguetes molt xules a la platja de Calella, però és veritat també que hi ha espais on no n'hi ha de guinguetes, sobretot a la zona turística, que és on hi ha més afluència de gent. No sé, que hi ha una guingueta en un cantó de la Riera i l'altra a l'altra, però vostès creuen que és insuficient. Aquesta licitació d'aquestes 6 guinguetes noves, per quan serà? L'acord parla de que estiguin en funcionament en 2025 i nosaltres treballarem perquè així sigui. Això vol dir que abans de l'estiu hem de començar a tenir enllestit el procés de licitació. Aviat començarem a parlar amb l'alcalde de que no ens podem adormir en aquest tema, però la nostra aposta és pel 2025. Parlem de guinguetes físicament diferents, no? Les que tenim molt ara en aquests moments, no? Molt diferents. Aquestes guinguetes estan pensades perquè només poguessin accedir empreses amb un potencial econòmic important. Nosaltres pensem en les llicències que tenim per part de la Generalitat. 6 guinguetes desmuntables que es farien amb un cost econòmic molt, molt baix, molt baix. És a dir, hi ha projectes que es poden desenvolupar amb 10.000, 15.000 euros. Per tant, són molt fàcils d'amortitzar i, per tant, molt accessibles a petites empreses, petits professionals de l'hostaleria, etcètera, etcètera. Nosaltres creiem que va ser una errada molt greu de la licitació de 2015 a 2016 que s'ha de solucionar. Això ha tingut unes conseqüències
econòmiques per l'Ajuntament molt greus. Imagineu la quantitat de diners que hem perdut per la no contribució d'aquestes guinguetes que haurien d'estar funcionant, però imagineu el que hem perdut per no tenir oferta de guinguetes en la platja dels turistes, perquè en realitat no han tingut oferta de guinguetes en les platges dels turistes. Clar, què han fet els turistes quan veuen que a la platja de Calella no es poden prendre ni una cervesa? Normalment fugen. Hem perdut molts diners, hem perdut posicionament en la nostra destinació turística i els resultats són molt evidents. Si mira les dades de rendibilitat del sector turístic a Calella, veurà que som la pitjor destinació en rendibilitat de tota Espanya, de totes les destinacions de costa, a gran diferència respecte a la penúltima. Tenien el dubtós honor de ser els penúltims tradicionalment, però ara som els últims amb una diferència important respecte a l'anterior. Per tant, tenim un problema greu de rendibilitat de les nostres instal·lacions hoteleres, del nostre sector turístic. Això arrossega la rendibilitat del sector comercial i això arrossega la vida de les famílies que tenen una renda familiar més baixa del que haurien de tenir. Després d'això que acaba de dir, em suggereix preguntar-li què en pensa de les paraules de la regidora de Turisme, dilluns en aquest mateix plató, la regidora Cintirrando, que va dir que volia fer de Calella un referent mundial. Bé, jo no vull fer un referent mundial de Calella. Jo vull fer de Calella una destinació turística rendible per les empreses, rendible pels treballadors, que procuri la felicitat de la gent. Això és molt més senzill. Ara, per fer-ho, no només cal anar de tant en tant a una fira o muntar una plataforma d'intel·ligència turística. No, cal en primer lloc anar canviant la ciutat. La ciutat és l'escenari turístic i l'escenari turístic no està per grans coses. Cal canviar la platja, per això parlem d'instal·lar les 6 guinguetes. Cal canviar el producte turístic. Hem perdut l'Oktoberfest. No podem tornar a tenir l'Oktoberfest. I espero que no la tenim. Espero no tornar a tenir-la. Són negocis que no deixen absolutament res a la ciutat. Hem de pensar en negocis d'un altre tipus, amb més valor afegit. És a dir, situar-nos com un referent turístic és un objectiu que no té sentit. Hem de ser una ciutat que visqui bé, que la seva gent visqui bé de la seva activitat econòmica, i això implica fer bé les coses. I entre altres coses ens hem dotat d'una eina de governança, per exemple. Qui està al comandament d'aquesta nau que va a la deriva, que és l'activitat econòmica de la ciutat, el sector comercial i el sector hoteler? No hi ha ningú. Per un costat va l'Associació de Turisme, per un altre costat van els comercials, per un altre costat va l'Ajuntament. Necessitem una eina de governança, tal com jo vaig dir en el ple de pressupostos, per redirigir aquesta nau que va sense capità. És a dir, al final, si els hotelers no tenen un interès especial en redreçar el negoci, si els comerciants segueixen fent el mateix que han fet sempre, algú s'ha de moure, i sota el nostre punt de vista ha de ser l'Ajuntament. L'Ajuntament ha de detectar els problemes de la ciutat, els problemes de la ciutadania, i ha de tenir capacitat de lideratge. Per això jo li vaig dir a l'alcalde Buch, en el ple de pressupostos, que necessitem una eina de governança on tots els interessats en les activitats econòmiques de la ciutat puguin treballar conjuntament. Això seria tornar al patronat municipal de turisme, senyor Tejada? No per força, però és una idea. No per força. No, en aquest moment no vull dir quina forma hauria de tenir, però sí que necessitem algú que es posi al capdavant del negoci turístic, del negoci comercial, de les necessitats de la ciutat per tirar endavant. Nosaltres sempre hem defensat la idea de tenir una empresa de promoció econòmica que superi el model turístic i comercial. És actualment imperatiu, nosaltres ho vam explicar, és molt fàcil de constituir, tenim GESVIA, no cal inventar-se empreses estranyes. Havíem parlat sempre de fer un conveni a la Universitat de Girona per definir el producte turístic. Ara perdem l'Oktoberfest. Fantàstic, perdem l'Oktoberfest. Substituïm l'Oktoberfest. Pensem en negocis turístics alternatius. Hem de fer aquestes coses i hem de tenir un òrgan de governança per anar tots a l'una. Vaja que vostè està content de que haguem perdut l'Oktoberfest per les seves paraules, no? Tot i que el govern ha anunciat que hi haurà Oktoberfest. És a dir, que diguem-ne que Walt Humid se l'emporta a un altre municipi per una incompatibilitat de dates amb l'Iron Man, però aquí la 30... no sé si va ser la 34 o la 35, l'última, però vaja que la propera també es farà a Calella. Bueno, ha dit el govern. Ja veurem on se l'emporta Walt Humid, Això no estic gaire segur que se l'emporti on sembla que se l'emporta, perquè no tothom accepta les condicions d'aquestes empreses depredadores i extractives.
Però clar, si nosaltres no som promotors d'activitats com aquesta, doncs segurament ho farien inclús pitjor que World to Meet. Nosaltres no som professionals per organitzar Oktoberfest i no ens hauríem d'encarregar d'això. I posar-nos a buscar, a destinar esforços a buscar activitats turístiques que són merament extractives, no, francament no. Per què posa en dubte que no sigui Santa Susana? L'alcalde Campolier ha dit que ella estava obert. Ho ha dit aquesta casa. Senzillament, ho esperem a veure. Què sap que, jo, que no sapiguem nosaltres? No tinc ni idea. Realment no tinc idea. No sé que té idea. No, perquè si diu no, això... No, de veritat que no tinc ni idea. Doncs per què ho diu? Perquè, insisteixo, la gent no és tonta i la gent avalua les conseqüències d'acceptar segons quins regals, no? Acceptar segons quins regals. I Campolia no és tonto, òbviament. No té un pèl. Hi ha alguna cosa que és molt espavilat. No té un pèl. De seguida vull entrar en temes proposats per Catalunya en Comú Podem, que el govern ha incorporat al seu projecte de pressupost del 2024, però permeti'm abans, perquè és una notícia d'última hora, de fet avui inunda tota la premsa del dia d'avui aquest acord en traspàs d'estrangeria al govern de Catalunya per part del govern de Pedro Sánchez, per part del govern, també que el govern de Catalunya tingui competències a l'hora dels fluxos migratoris, també a l'hora d'expulsar estrangers que vinguin a fer de la delinqüència el seu modus vivendi aquí a la ciutat. I tenim confirmació aquestes últimes hores que el dia 31 de gener el conseller Ignasi Elena serà present a la propera Junta de Seguretat Local Extraordinària, i en portem dues en un parell de mesos. Li vull preguntar ràpidament, senyor Tejada, per la gestió aquests dies de tot el que s'ha dit, de les aparicions de l'alcalde de Buc, que sembla, doncs, bueno, si es buscava repercussió mediàtica, aquí la tenim, no? Sí, avui no sé en quin diari l'he vist en primera plana, una foto seva parlant del tema de l'acord sobre estrangeria en l'altre dia al Congrés dels Diputats. Bueno, anem a pams. El tema estrangeria, jo crec que aquest tema va ser una solució d'última hora que permetia desbloquejar l'acord amb Junts, li donava a Junts una posició bona en la seva lluita amb Esquerra Republicana per dir que ells havien aconseguit una estructura d'estat i que els permetia estar ben situats en la seva lluita amb la seva extrema dreta catalana d'Aliança per Catalunya, que els té bastant preocupats amb el tema d'estrangeria. Però això no tindrà recorregut jurídic en absolut. No se m'acudeix com serà una llei orgànica que pugui permetre que Catalunya pugui expulsar refugiat. No ho veig, senzillament no ho veig. I advocats, experts que conec m'han dit que no veuen la manera de fer-ho. I tan sol, jo crec que la Comunitat Europea tampoc ho permetria. Però bueno, deixem... No, només un matís, eh? No es tracta d'expulsar refugiats. Es tracta d'expulsar delinqüents. No, qualsevol. Qualsevol, és igual. Estem parlant exactament igual. No ho veig. Sincerament, no ho veig. Bueno, s'ha solventat aquest tema, però clar, és un tema que s'ha de parlar entre governs, entre altres coses, i Junts no està en el govern. És un tema que, en tot cas, s'haurà de parlar entre el govern i el govern de la Generalitat, que presideix el senyor Aragonès d'Esquerra Republicana. Per tant, sota el meu punt de vista, és un brindis al sol que ha desbloquejat satisfactòriament el tema pel PSOE i per Junts, però que no tindrà cap tipus de recorregut. No descarto que s'arregli, hi hagi algun tipus de cessió de funcions, que no és exactament el mateix. Funcions que fa l'Estat, que deixi fer la Generalitat a canvi, bueno, fent una transferència i a canvi d'una contraprestació econòmica acompanyant a la transferència. Però crec que la cosa no anirà a més. La presència de l'alcalde Buch en els mitjans de comunicació, bueno, és una manera de passar l'hivern treballant fent bullint l'olla en temes que són de l'interès del seu partit, de Junts. Això és, al final, és una acció política de Junts. Potser aprofitant l'arrencada de l'alcalde Buch en aquest tema, però ha agafat un volum que està dirigit per Junts, i com li he dit abans, Junts té una clientela política que està interessada en aquestes formes d'entomar el problema de la delinqüència, i per l'altre costat tenen una amenaça real de cara a les pròximes eleccions a la Generalitat per l'extrema dreta independentista Aliança per Catalunya. Per tant, és normal.
jo crec que això durarà fins a Setmana Santa, aproximadament, en què començarà la temporada turística i començarem a parlar dels temes que ens interessen. Vindrà el conseller Elena el dia 30, efectivament, i el dia 31. I l'oposició tindrà l'oportunitat de parlar amb ell els últims, un cop s'acabi la Junta de Seguretat, i jo aprofitaré per dir-li alguna cosa que ja li he dit en el Consell Comarcal, en algun Consell d'Alcaldes, al que jo he estat com a invitat. Li diré el següent. Calella gasta cada any 2,5 milions d'euros en seguretat. No, seguretat és una competència de la Generalitat, no és una competència dels ajuntaments. 2,5 milions d'euros és el 10% del nostre pressupost. Li poso un exemple. Calella gasta 1 milió d'euros en atenció directa, en atenció social directa, i 2,5 milions en seguretat. Això és absolutament inacceptable. Hi ha gent que opta per la... I clar, això s'ha de solucionar d'alguna manera. I jo preferia que l'alcalde Buch, a qui li he dit reiterades vegades i que entén el meu missatge, ha d'entomar aquesta idea. Si hem de treballar per alguna cosa és per aconseguir que qui té les competències les pugui exercir. I la competència és de Mossos. El que passa és que Mossos no té prou Mossos ni tindrà prou Mossos en els pròxims anys, perquè les promocions de Mossos venen a substituir els Mossos i els policies locals que es jubilen. Per tant, per aquí no millorarem. Mossos és com una manta curta. Tapes el cap o et tapes els peus. Si portes 2 mesos més Mossos a Calella, els treus de Sabadell, els treus de Mataró o els treus de Girona. Però algun dia Sabadell dirà que han de tornar els Mossos i tornaran allà. I nosaltres, que ens hem tapat el cap i els peus, tornarem a tenir els peus descoberts o el cap descobert. És així, la solució és aquesta. D'altra banda, la gent... I per tant, per on passa la solució? La solució... Si la manté és curta. Doncs miri, la solució estrictament policial és la no solució. És a dir, quan a les xarxes tothom salta a la jugular de, per exemple, de nosaltres, dient que som uns tous, uns ben pensats i... practiquen el bonisme. Exacte, practiquen el bonisme. Bueno, doncs el que practiquen, el que defensen la intervenció estrictament policial en el tema, jo crec que s'equivoquen molt, en primer lloc. Imaginem que aquests 11, que aconseguim detenir aquests 11 i els posem a disposició judicial. En primer lloc, cal tenir jutges, que no els tenim. No els tenim. En segon lloc, cal que hagi 3 sentències, que per aconseguir 3 sentències necessitem uns quants anys. Però bueno, imaginem que aconseguim tenir jutges, que un jutge es tarda dècades en formar. Imaginem que tenim oficials als jutjats i que tenim fiscals. Imaginem tot això, que és molt imaginar. I imaginem que modifiquen la llei i amb una estrabada ja el fiquem a la presó. Vinga, cap a la presó aquests 11. A quina presó? On hi ha presons per aquests 11? No hi ha presons. A Catalunya hi ha 8.700 persones empresonades. Les presons estan a tope. Només està construint una presó per dones a la zona franca. No hi ha presons. A on van els 11 de Calella, els 12 de Pineda, els 10 de Malgrat, els 100 de Mataró, els 3.000 o 4.000 que hi ha en aquestes circumstàncies en Catalunya? On van? Però imaginem que la Generalitat es treu de la màniga 3 centres penitenciaris d'un dia per altre, que és impossible i que no vol ni pensa fer de cap manera. On tindrem els treballadors? Si ningú vol ser treballador de presons, on tindrem? No els tindrem. És absurd. Aquest escenari que pinta vostè fa una mica de por, eh? No. Aquest escenari es posa en les vies de la solució. La solució no és policial. Els estats que tenen més gent empresonada són els estats que tenen més delinqüència i la delinqüència més greu, més agressiva. La via no és aquesta. Miri, mentre a Calella, a Pineda, a Malgrat, a Mataró, hagi un 30% de nens sota el llindar de la pobresa, i amb el nivell de pobresa que tenim, el caldo de cultiu per aquests 11 nostres, els 12 de Pineda, els 10 de Malgrat, està fet. Podem impressionar aquests, però tindrem més, tindrem el relleu. El problema no és policial, el problema és la manca d'educació. El problema enorme de segregació escolar que tenim en tots aquests municipis. A Calella fa un any ningú voldria parlar de segregació escolar. I avui ja estem parlant, ja estem discutint el centre d'entorn, el pla educatiu d'entorn. Ja hem començat a estudiar i treballarem en el pla contra la segregació escolar. Quan hem parlat de que tenim uns serveis socials que només disposen d'1 milió d'euros, d'aquí un parell o 3 anys la competència de serveis socials serà absolutament nostra i haurem de buscar recursos per desenvolupar-la. Bueno, el problema
es desencalla aquí, amb més educació, més atenció socials, més atenció a la diversitat, perquè tornem al tema de l'immigració. Els immigrants, Calella és un poble d'immigrants, tot i que alguns no ho pensin, és un poble d'immigrants. Ara hi ha 4.000, gairebé 5.000 persones que no han nascut a Calella i que han arribat recentment. O sigui, més de la meitat de Calella no ha nascut a Calella. Calella és una ciutat d'immigrants, inclús de l'Ubión. Per tant, discutir el tema de la immigració és un tema absurd. Hem de discutir les condicions de tractament del tema, però els immigrants són necessaris, tenen dret a moure's com nosaltres ens hem mogut al llarg de la història. El tema és més educació, més atenció social, i ja està. El tema policial és necessari, s'ha de fer, però és absolutament insuficient. De totes maneres, vostè situa la pobresa com una conseqüència, en aquest cas. És a dir, la delinqüència com una conseqüència de la pobresa severa, en aquest cas. Però hi ha moltíssimes persones que viuen, malauradament, sota el llindar de la pobresa severa i que mai seran delinqüents. Sí. Per tant? Ja, i quantes persones hi ha que es viuen en unes condicions... Ho dic pel fet de però agafi les classes socials més altes. Vostè miri, quanta gent de famílies que tinguin un nivell de riquesa molt alt estan a la presó? No n'hi ha, senzillament. Les presons estan plenes d'això, d'immigrants, de gent pobra, de gent de famílies desestructurades. Estan plenes d'això. Es nodreixen d'això, està absolutament contrastat i superestudiat. Jo no discuteixo que hi hagi més delinqüents a Pedralbes que al Raval, de fet ho penso, hauríem de parlar de què és delinqüència, però en les presons, no, en les presons de famílies acomodades i famílies riques hi ha molt pocs. No, li dic això perquè vostè mateix ha dit que Calella és una ciutat d'acollida i viuen moltes persones estrangeres i afortunadament tots vivim en pau. Sí. Ho dic perquè vostè relaciona aquesta pobresa severa directament amb la delinqüència i estem parlant de 11 casos en concret. Clar, no? Això és la punta. I alguns d'ells són, no són, que no són estrangers. No, però no, això és la punta de l'iceberg. És un tema absolutament estadístic. Mm-hmm. Quan tu tens moltes persones, per exemple, quan tu tens 2.000 persones que mengen de Càritas, quan tu tens un 30% de nens sota el llindar de la pobresa, el normal és que uns quants acabin delinquint. Això és absolutament normal. D'altra banda, Calella també dona certes facilitats. És a dir, som una ciutat pobra, estem en un ambient, en un entorn pobre, el nord de la comarca és pobre, però tenim una activitat econòmica molt atractiva, el turisme i el comerç. És normal que aquí hi hagi algunes puntes, algun nivell un pèl superior a altres ciutats més industrials, per exemple, on hi ha menys activitat delictiva. Tornem al pressupost del 2024. Vaig veient el rellotge que corre massa ràpid. Els hi han comprat al govern de Junts i del PSC diverses qüestions, entre elles un programa per a les persones, que em sembla molt interessant. Baixem al carrer. Sí, a Calella hi ha moltes persones grans que viuen soles, que tenen dificultats de mobilitat, ja sigui per l'edifici en què viu, per la seva manca d'esperit, per la seva manca d'ànim o per les seves condicions de salut, que han de sortir al carrer. I clar, no només són invisibles per la ciutadania, necessiten sortir al carrer. Nosaltres hem pensat, no hem sigut originals, hem copiat un programa que funciona a l'Ajuntament de Barcelona, i el que pretenen és que amb un sistema de voluntariat aquestes persones surtin al carrer com a mínim un cop o dos cops a la setmana durant un parell o tres d'hores, en fi, en funció de la disponibilitat dels voluntaris. Durant la pandèmia van tenir una experiència, això ens ho va recordar en Xavier Pons Domènech quan ho comentaven, que va funcionar relativament bé i gairebé hi va ser tot molt improvisat. I en aquell moment van perdre l'oportunitat de crear un cos de voluntaris important. A Calella hi ha molts voluntaris, però potser endreçar el sistema de voluntariat i promocionar el voluntariat per coses com aquesta és important. Nosaltres estem convençuts que això funcionarà molt bé. Recordem, en temps de pandèmia, és veritat que hi havia gent més jove que estava bé de segur, que anava a comprar, per exemple, per la gent gran que no podia sortir en aquells moments. Va haver una xarxa molt important de voluntariat, certament. Li vull també preguntar per aquesta proposta seva també d'estudiar petites reformes que aconsegueixin més espais per la pràctica esportiva. Miri, el programa electoral d'uns quants partits parlava de fer un pavelló esportiu.
Això val 4 o 5 milions d'euros. Al capdamunt de la muntanyeta, no? Del futur aparcament de la muntanyeta. Això val 4 o 5 milions d'euros i és absolutament inviable per a una economia com la nostra, que a més s'embarcarà en una cosa espectacular, com 5 o 6 milions d'euros d'endeutament per l'aparcament de Can Saleta, si és que ho fem. Llavors, és inviable. Què vol dir si és que ho fem? Bueno, depèn de que l'hospital es faci, imagino. Però perquè... Bueno, és que vostè, a vegades em desconcerta, senyor Tejada. Sònia, és que encara no tenim cap partida per la construcció de l'hospital al pressupost. Bueno, però no la tenim perquè primer va l'aparcament, no? No, això no té sentit. Si un aparcament es fa en 4 dies. Un aparcament com aquest es fa en 4 dies. Senyor Tejada. Home, l'ampliació de l'hospital costa molt més. A veure... Un aparcament com aquest no es fa en 4 dies, que hi ha hagut una paperassa tremenda. En un any. Doncs vol dir el que portem ja. Bueno, i encara no coneixem el projecte d'ampliació de l'hospital i no hem vist cap partida per la construcció de l'hospital al pressupost, que esperem que vingui aquest any, que estarem molt atents, Esperem molt atents. Ara ja m'he despistat, ja no sabia què li preguntaves, que ara... No, és que vostè em diu que primer l'aparcament... No, primer l'aparcament no. De fet, en el com primer, és la condició? De fet, en el primer conveni que va signar el senyor Aragonès aquí amb la senyora Candini, no parlava de fer un aparcament, parlava de solucions d'aparcament, que no és el mateix. I nosaltres ens hem embarcat en 5 o 6 milions d'euros d'endeutament en un negoci del qual desconeixem la viabilitat, però que no serà bona. Perquè bona part d'aquest aparcament ha de ser utilitzat pels treballadors en un règim de pagament fluix, per dir-ho d'alguna manera, no? Per tant, l'amortització d'això... Bueno, això està per veure, també, Està per veure. Sí, clar. Està per veure. Sí, segurament es plouran els diners del cel. No, ho dic el si tema... Si no es plou que... aigua, no, dic el règim no es plouran aquest, diners. No, dic el règim aquest de pagament dels treballadors que... D'acord. Anem a l'esport. Sí. Els nostres esports de sala no poden créixer. L'handbol, el bàsquet... Ni tan sols es podria instal·lar un equip de futbol sala en la ciutat. Llavors, fer un pavelló de 400 milions d'euros no té sentit, però... Pensar sempre és el més barat. Imagini's, nosaltres tenim a dalt de la muntanyeta la carpa amb una pista. Nosaltres posem una pista homologada per bàsquet i per handbol i per futbol sala, 50, 60, 70 mil euros, i movem el tema del patinatge, ho hem de canviar, evidentment. La fàbrica Llobet, que està absolutament buida la major part del temps, fàbrica Llobet. El terra ja és fantàstic per patinar, a més. Bueno, pues ja està. Ja tenim un problema. No necessitem cap instal·lació. Només 50 o 60 mil euros per instal·lar el pis homologat. D'acord, ja tenim un pavelló més. Pel bàsquet, per l'handbol, pel futbol sala. Anem a buscar un altre. L'escola El Far. L'escola El Far té l'estructura de suport d'una coberta, la té feta. La té feta, està envoltada per l'edifici. La del pati, eh? La del pati. Del pati interior. Del pati. Muntar una estructura lleugera i fins i tot retràctil és baratíssim. Baratíssim. Ja tenim un altre pavelló. Perquè inclús el pis que té és, podria funcionar allà. Però és igual, es pot substituir 50, 60 mil euros, 70 mil euros per un pis homologat. Perdoni un moment. Vol cobrir el pati de l'escola El Far? L'escola El Far es pot cobrir. Però i els nens no tindran sol quan surtin al pati? Estic parlant d'una estructura fins i tot retràctil. Ah, d'acord. Val, que és molt... Perdoni. Pot estar descoberta fins a dos quarts de 5 de la tarda. Sí. I a dos quarts de 5 de la tarda es cobreix. Sí. I ja està. I fins i tot, a l'escola Ana Minerva, cobrir la pista de la Minerva, que està absolutament infrautilitzada, és una mica més car, però no passaria de 150 a 200 mil euros. No passaria. És a dir, una inversió gairebé ridícula comparada amb la construcció d'un pavelló, podrien disposar de 3 pavellons extras. Uh-huh. Pensar és barat. No pensar és caríssim. Ja. De què riu? No, és que a vegades em deixa bocabadada amb les coses que diu. No, ja està bé, eh? Li sembla coherent? No, a mi em sembla tot coherent. Ja bueno, o quasi tot, senyor Tejada. És que em queden 4 minutets. Crear un banc de terres també perquè les persones puguin recuperar... Mire, a Calella no hi ha més de 10 o 12 explotacions agrícoles que puguin dir-se que són explotacions agrícoles, i algunes deixaran de ser-ho per manca d'hereus. Val? Això no ho podem acceptar. Tenim 2 quilòmetres quadrats de terres bones per al conreu i han de seguir. Aquestes explotacions s'haurien de seguir. I no només aquestes, sinó altres que han deixat d'existir, haurien de seguir. Per això volem aquest banc de terres, per posar en contacte els propietaris dels terrenys que funcionen i els que estan inertes en aquest moment, amb gent que pugui estar en disposició de seguir amb l'activitat agrària. És com una continuació dels horts urbans, per exemple? No té res a veure. Estem parlant d'activitat econòmica potent, seriosa, res de voluntariat. Estem buscant professionals
que tirin endavant explotacions agrícoles rendibles. Tenim un pressupost de poc més de 25 milions d'euros amb un capítol d'inversions el més alt fins ara, que supera una miqueta els 2 milions d'euros. Vostès, en aquesta proposta del pressupost del 2024 de Junts i del PSC, hi van buscar abstenció. Per què, Santa Gemma? Bueno, és normal. Miri, és molt difícil que en un pressupost que està muntat bàsicament amb la ideologia d'un partit com a Junts, una ideologia liberal, nosaltres puguem estar incòmodes. I no, no estem còmodes. Però nosaltres no hem vingut a passar 4 anys a l'ombra avorrits. Hem vingut a intentar implantar el nostre programa. Això com es fa? Bueno, parlant, bàsicament parlant. Ens reunim amb l'alcalde Buch, com hem fet abans, i decidim, en primer lloc, mira, hi ha coses en les que no ens posarem d'acord. I en aquest cas és el gruix del pressupost. Doncs mira, no discutim del gruix del pressupost. Parlem de coses que ens interessen. I nosaltres fem 8 o 9 propostes que són del nostre programa, que són barates d'implantar, que volen tenir una productivitat elevada per la ciutadania i que no produeixen descosits en el programa de govern del govern. Per tant, el govern se sent enriquit amb les nostres aportacions i sempre pot dir, com diu Buch, i crec que té raó quan ho diu, que és un govern obert al diàleg. Com a mínim a nosaltres ho és. Per tant, tothom guanya i crec que al final qui guanya és la ciutadania. A banda d'això, nosaltres no estem d'acord amb el pressupost. Vam votar en contra de la pujada de l'IBI. L'IBI, els impostos han d'estar d'acord amb les possibilitats de les famílies. El nostre IBI està molt a prop de la mitjana de la comarca i de Catalunya, però la renda de les nostres famílies està molt lluny de la mitjana de la comarca i molt lluny de la mitjana de Catalunya. El nostre IBI està molt per sobre de Pineda, de Malgrat, etc etc. Per tant, vam votar en contra. Vam votar en contra dels ingressos per això. També estem, a nosaltres ens importa molt el tema de recaptar bé, per exemple, les taxes de les terrasses. Les hem recaptat bé? Bueno, hauríem de discutir. D'aconseguir diners des de fora. Hem aconseguit els 5 milions des de Next Generation. No és suficient. Hem de seguir buscant més. I després, en la forma de gastar. No estem d'acord en com s'ha fet la valoració de llocs de treball, que no s'ha aprofitat per redefinir les funcions de la plantilla, redirigir-la per provocar un canvi important a la ciutat, una millora important a la ciutat. No estem d'acord en com es gasta el capítol de despeses, molts contractes menors, etcètera, etcètera. Del capítol d'inversions tampoc hi ha coses que no ens desagrada, la inversió, els 400.000 euros en dels jocs no ens agraden, el tema del centre cívic del mercat és posar el carro davant dels cavalls quan hem de fer el pla d'usos de la fàbrica Llobet, i els diners destinats a la millora de l'espai urbà apareixen i desapareixen, i nosaltres exigim que estiguin allà perquè el nostre espai urbà és molt millorable i no pot esperar. Però bueno, en definitiva hem arribat a un acord i estem satisfets. Acabem, senyor Tejada, més un minut per arribar a les 11. Ara estava pensant, no sé quin fragment seleccionaria de vostè d'aquesta entrevista, perquè ha dit tantes coses que no sé què seleccionarem. És que jo sabia que això seria molt curt. Molt bé, senyor Tejada. Com sempre estic disposat a tornar. I tant, aviat. I nosaltres que vingui, només no, faltaria. No deixi que passi tants mesos. No, si fos per mi, si fos per mi, senyor Tejada, faríem una tertúlia amb vostès. Jo estaria encantada de la vida. Però jo, en la fama que tinc de soso, a què dono joc? Dona molt de joc, vostè, ja ho sap. I mira que tinc fama de soso, no? Bueno, a la distància curta no ho és tant. Molt bé.